Bona tarda. Com a rector de la Universitat Rovira i Virgili, és un plaer donar-vos la benvinguda a l'acte de lliurament dels Premis Extraordinaris de Final d'Estudis de Grau i de Màster Universitari del curs 2020-2021. M'acompanyen a la taula la doctora Maria Jiménez, que és la secretària general de la Universitat Rovira i Virgili, i el senyor Joan Enric Carreres, president del Consell Social. Per començar, té la paraula la secretària general, que presentarà el ponent. Bona tarda a tothom, benvingudes i benvinguts. Donarem la paraula a un dels estudiants, que ja no és estudiant, que ja està graduat, que és el senyor Marc Català Blanco. Si vol pujar al faristol, sisplau. M'agradaria dir unes paraules del Marc. El Marc va estudiar el grau a la nostra universitat durant el període 2013-2017. Va fer el grau de Bioquímica i Biologia Molecular a la Facultat de Química. Posteriorment va estudiar el màster i després li van donar el premi del màster en Genètica, Física i Química Forense al curs 17-18. També a la mateixa facultat i a la nostra universitat. És tot un orgull que avui ens acompanyi, que es pugui dirigir unes paraules als que avui comparteixen la sala amb nosaltres. Moltes gràcies, Marc, per acceptar. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Bé, moltes gràcies. Bona tarda, rector, president del Consell Social, secretària general, membres de la comunitat acadèmica, estudiants i familiars i amics que us acompanyen. Bé, bona tarda. Primer de tot, vull agrair a la universitat l'oportunitat que m'ha donat per presentar aquest acte. Per mi és molt especial. Vaig estar gairebé 6 anys estudiant a aquesta família, amb el grau de Bioquímica i el màster, com ha comentat la secretària. I bé, enhorabona a tots els guardonats amb els vostres respectius graus i màsters. És una fita de la que em podeu estar orgullosos i heu d'agrair també a les persones que avui també us deuen acompanyar, que han estat amb vosaltres al costat d'aquest camí. Bé, si em permeteu, començarem ara la presentació. M'he pres la llibertat de fer una presentació una mica diferent. L'enfocarem des d'uns descobriments que tenen un factor en comú, que és l'atzar o l'aleatorietat. Aquests esdeveniments, com poden ser el descobriment de la Coca-Cola, els raigs X, la penicilina o aquestes famoses notes adhesives que tots hem utilitzat algun cop a la nostra vida, els post-its. Bé, ara, si em permeteu, entraré en dos descobriments, que són el velcro i el microones, que segueixen aquesta mateixa línia i que potser la seva història no n'és tan coneguda. Aprofitaré també per fer un parell de reflexions entremig de la presentació i al final, que potser us poden servir d'ajuda. Bé, doncs entrem en matèria. Ens hem de situar al 1941. Jos de Mestral era un enginyer que treballava al nord de Suïssa, als Alps. Tenia una gosseta i un dels seus hobbies era anar a passejar i era caçador. Bé, doncs un dia aquest senyor va veure que quan tornava a casa tenia una espècie de flors o restes vegetals que estaven molt enganxades a la seva part inferior del pantaló i al pèl de la seva gosseta, Milka. Després de fer una primera observació, va veure que es tractava d'una planta que es diu bardana, el nom científic Artium Lapa. Aquesta planta té una particularitat que el senyor de Mestral va descobrir amb una primera observació amb un microscopi òptic, i és que té uns filaments acabats en una forma de ganxo que fa que després sigui molt difícil trobar de la roba. Així doncs, el de Mestral va veure un potencial comercial amb aquesta oportunitat que la natura li havia donat amb el seu pas, i va crear una primera patent al 1955 amb una base de niló i polièster. Aquí podeu veure, amb un microscopi electrònic, com a la banda esquerra hi ha una sèrie de loops, de bucles, i a la part dreta, simulant aquests ganxos de la planta que dona l'estructura del velcro. Així doncs, de Mestral li va donar el nom de velux i crochet, el nom de velcro, agafant la primera síl·laba de cadascuna. El velcro es va popularitzar molt durant la dècada dels 50 i sobretot va guanyar encara més prestigi quan la NASA, amb l'aterrament de l'Apollo 11,
va utilitzar també els vestiments dels astronautes aquest tipus de sistema. Seguint amb el segon descobriment, ens situem ja a finals de la Segona Guerra Mundial, el 1945, al nord, a Nord-Amèrica, un doctor de molt de prestigi, Percy Spencer, treballava amb una empresa que s'anomena Raytheon, que estava investigant com millorar les tècniques armamentístiques durant el final d'aquesta Segona Guerra Mundial. En concret, aquest senyor es dedicava a estudiar els radars i va intentar implementar un sistema que s'anomenava magnetró. Aquest sistema té una caixa de ressonància i finalment va poder aplicar-ho als radars i va millorar notablement l'eficiència i l'eficàcia d'aquests aparells durant el final de la Segona Guerra Mundial. Què va passar a aquest senyor? Doncs un dia, quan estava ja relaxat, ja acabant la seva feina, es va passar pel laboratori on ja tenia un càrrec de prestigi i va veure que tenia una xocolatina a la seva butxaca que es desfeia entre els dits. Estava a prop d'un magnetró. Llavors es va preguntar per què havia succeït això. Per què estava desfent-se aquesta xocolatina, si normalment no era així. Seguint la seva intuïció, va fer dos experiments més. Primer amb un ou cru, que va esclatar, i després amb blat de moro, que també van sortir crispetes. I a partir d'aquí va patentar el primer forn microones amb element principal, el magnetró, que li va donar el nom de radar range 1611. Però bueno, ja podeu veure que no era molt assequible per l'època. Tenia 2 metres d'alçada, pesava uns 300 quilos i costava uns 5.000 dòlars nord-americans. Tot això em porta als 4 descobriments que hem esmentat a l'inici i el velcro i el microones, que seguien la mateixa línia, a una paraula que potser no n'heu sentit parlar mai, que és serendipitat. Aquesta paraula està acceptada al diccionari i es defineix com la casualitat de trobar o de trobar un descobriment de manera accidental, sense que tenir pretensió de trobar-la. Així doncs, aquesta paraula la va crear un senyor a la dècada dels 50, del 1700, que es deia Horace Walpole. Horace Walpole li explicava a un amic seu íntim que havia estat llegint una faula persa que es diu Els tres prínceps de Serendip. Fem aquí un incís. Serendip es refereix a un territori que posteriorment es va anomenar Ceylan i que avui en dia es coneix com el nom de la illa de Sri Lanka. En aquesta faula hi havia tres prínceps que eren molt il·lustres, molt cultes, amb grans dotacions deductives, que podien desxifrar coses que passaven al seu voltant. Així doncs, van poder veure una mula que tenia una capacitat de menjar només la part dreta del camí. Hi havia molta més herba a la part dreta que a la part esquerra. I es va preguntar per què succeïa això. Va ser capaç de desxifrar-ho per l'observació. Al principi no en tenia cap prova, però a través de l'observació va arribar a la conclusió de que era cega d'un ull i que, per tant, només veia la banda de la dreta, que és on hi havia herba. Llavors, arribats a aquest punt, ens hem de preguntar atzar. Hem parlat d'atzar, de casualitats, d'això que hi ha a l'entorn que ens dona aquestes oportunitats, però és tot atzar? Realment l'atzar juga el paper fonamental en el descobriment de les investigacions i en el dia a dia? Bé, disculpeu un moment, vaig a una mica d'aigua. Doncs no sé si estareu d'acord amb mi, però l'atzar sí que és un factor que pot ser important en el camp de l'observació, com diu aquí Louis Pasteur. Però aquí ve la primera reflexió. Tenim un entorn, hem de ser conscients del que ens envolta, hem de viure de peus a terra, hem d'intentar captar uns estímuls que ens està donant l'entorn. Pot ser un entorn natural, com per exemple la flor amb el senyor de mestral, o pot ser uns inputs a través de la gesticulació no verbal, de la parla amb altres persones. Llavors estem constantment carregats d'estímuls. Això dona lloc a una informació. Hi ha accés d'informació. Hem de saber seleccionar aquesta informació i veure com podem aplicar-la per arribar a definir un camí, un objectiu, per a millorar tant a nivell professional com també a nivell personal.
Seguint en aquesta línia i entrar una miqueta més en detall, us explicaré una tècnica que s'anomena CRISPR-Cas9. Segurament molts n'heu sentit parlar ja, però bueno, volia fer 5 cèntims d'aquesta tècnica i de com està canviant actualment el món de la ciència i de la investigació. Bé, ens hem de remuntar al 1987. Es va publicar un estudi on es veia uns bacteris, els Streptococcus pyogenes, tenien una certa capacitat de resistir i sobreviure a infeccions de virus. Abans d'entrar en detall, anem a fer una petita revisió de la figura que tenim al mig, que és la doble hèlix de l'ADN. L'ADN és el nostre material genètic principal i és el que marca després la creació de molècules com són les proteïnes i que són les unitats funcionals i estructurals de tots nosaltres, del que som. Aquesta cadena de doble hèlix, com veieu a la dreta, està formada per 4 protagonistes, que són les bases nitrogenades: adenina, timina, guanina i citosina, les quals s'aparellen adenina amb timina i guanina amb citosina. Tornant a la tècnica, hem d'anomenar el senyor Martínez Mojica, pioner en la investigació del per què d'aquests bacteris eren resistents a les infeccions de virus. I és que va veure que dintre del genoma, dintre de l'ADN del bacteri, hi havia unes seqüències que s'anaven repetint i que enmig d'aquestes hi havia ADN de virus. Hi havia ADN de virus. Aleshores, com havia arribat l'ADN d'un virus a un ADN d'un bacteri, que són coses diferents? Doncs, bé, primer anem a veure com infecta un virus a una bactèria. Un virus, que en aquest cas veurem un bacteriòfag, que és específic d'infecció a bactèries. Aquestes seqüències les va anomenar el senyor Mojica, en primera instància, com a Cluster Regularly Interspaced Short Palindromic Repeats, CRISPR per abreujar, perquè són, si no, masses paraules i massa complicades. Llavors, anem a veure com es produeix la infecció per part del bacteriòfag al bacteri. Aquí veieu com inserta dintre del medi del bacteri l'ADN i a partir de la maquinària celular que té el propi bacteri, no només duplica el seu ADN, sinó que fa còpies i origina noves unitats de bacteriòfags, nous virus que, si el bacteri no pot fer front, acabaran per esclatar la cèl·lula del bacteri, s'alliberaran al medi i seran susceptibles d'infectar els bacteris que hi ha adjacents. Llavors, què pot passar? El bacteri pot sobreviure, pot fer front a aquesta infecció. Si pot sobreviure, serà capaç d'introduir un fragment d'ADN del bacteri al seu propi ADN, que és l'ADN viral que teniu aquí marcat en color verd. Llavors, ara tenim introduït un fragment d'ADN d'un virus amb un genoma, un ADN d'un bacteri. Com fa el bacteri per defensar-se? Doncs el que fa és crear una còpia d'un ARN, que un ARN és cosí germà de l'ADN. L'única diferència és que en lloc de tenir adenina, citosina, guanina i timina, tenim adenina, citosina, guanina i aquí és on hi ha el canvi, uracil. Això no impedeix una hibridació i que s'annexin una molècula d'ARN i una molècula d'ADN i es puguin complementar amb una doble cadena. A partir d'aquí, a partir de la creació de l'ARN complementari, aquest ARN és capaç d'unir-se amb una molècula que s'anomena caspasa, és una proteïna, d'acord? Creem un complex, una barreja entre l'ARN i el complex de caspasa, en aquest cas, complex de caspasa 9. Aquest complex anirà per l'interior del bacteri intentant detectar futures infeccions i injeccions d'ADN del virus. Quan l'ADN del virus s'introdueix dintre del bacteri, aquesta molècula anirà cercant i anirà a buscar aquest ADN víric. Així doncs, com podeu veure en el vídeo, aquest complex, aquest ADN de color verd, de doble cadena, seria l'ADN del virus, és capaç de detectar-lo, desenrotlla una part d'aquest ADN víric, que és el de color verd, s'annexa, es fusiona per complementarietat
i després li dona l'oportunitat a la molècula blava, que és la que es passa, d'actuar com si fos una tisora molecular, tallant aquesta doble cadena. Llavors, què passa quan hi ha aquest tall? El virus per la seva configuració, per el seu ADN, perquè es talla pel mig, llavors queda totalment afuncional. No es poden fer còpies del virus amb aquesta cadena tallada, està degradada. Uns anys més tard, les investigadores Charpentier i Doudna van veure el potencial d'aquesta tècnica no només per eliminar o degradar fragments d'ADN, sinó per incloure nous fragments en aquests espais, a partir d'aquests talls incloure nous fragments d'ADN. Llavors és quan parlaríem d'edició genètica. Nosaltres podríem ser capaços d'introduir uns fragments d'ADN específics amb una seqüència que podem decidir. Això ha obert les portes a un munt d'aplicacions pràcticament il·limitades, com poden ser a l'agricultura, podem crear transgènics amb més garanties, majors propietats a nivell ecològic, podem regular les poblacions de mosquits anòfeles, per exemple, que són els transmissors de la malària, modificant el seu ADN perquè no siguin portadors d'aquest virus. A nivell d'investigació podem crear animals de laboratori que siguin semblants als models que després podrem aplicar en els humans. A nivell mèdic podem tractar malalties com per exemple l'anèmia falciforme o bé la síndrome de Down, que són genètiques. I ara aquí ve el punt més crític, que és a nivell embrionari. Aquesta tècnica obre les portes a el que fa molt de temps ja es parlava com a nadons a la carta. Si som capaços de modificar una cèl·lula o un conjunt de cèl·lules en un estat inicial, en un estat embrionari, podrem ser capaços també de decidir el color d'ulls, per exemple, que tingui unes característiques físiques superiors i, en general, i a fi de comptes, estem jugant a ser superhumans. Això desperta un conflicte moral i ètic bastant important. Llavors, ens hem de plantejar on és el límit, on podem arribar amb aquestes tècniques i tenint en compte el background dels avenços de la tecnologia que tenim avui en dia. M'he volgut fer servir d'aquest paral·lelisme amb una muntanya. Hem parlat del límit, d'on podem arribar a un límit virtual, imaginari, també d'un límit físic. Aquí aquesta persona té un límit físic, si dona una passa més segurament s'hagi passat del seu límit físic. I aprofitant això, vull compartir amb vosaltres una reflexió d'un concepte que és molt recurrent i que segurament us han dit moltes vegades durant la vostra vida, que és que ens hem de marcar uns objectius. Hem d'arribar, hem d'aspirar, hem de tenir moltes aspiracions. I és cert, estic d'acord que hem de tenir aspiracions. Hem de marcar-nos unes metes molt elevades. Però qui ens ensenya com hem de recórrer aquest camí? Qui ens ensenya com hem de fer front a les adversitats? Bé, això jo tampoc us ho puc explicar, però a través de l'experiència és un gran què. Llavors, el camí, si volem escalar una muntanya, a l'Everest, que és la més alta, com ho farem? Ho farem en línia recta, des de baix del vessant fins al cim? Segurament veurem les nostres oportunitats frustrades, acabarem amb la desesperació, frustració i demés. Per què? Doncs perquè no estem preparats i perquè estem agafant una via massa ostentosa, massa presenciosa. Llavors, hem de marcar un camí, hem de marcar uns punts, de l'etapa 1 a l'etapa 2, de l'etapa 2 a la 3 i així successivament fins al cim. I el més important de tot, hem d'aprendre a gaudir del procés d'escalada. Hem d'aprendre a gaudir des del punt 1 al punt 2 i així successivament. Per què? Perquè hem de tenir sempre en ment l'objectiu final, però a millor l'objectiu final es demora per circumstàncies que siguin i hem de ser capaços de ser feliços el màxim possible al nostre dia a dia amb nosaltres mateixos i amb les persones que ens envolten. Així doncs, agrair a la Universitat Rovira i Virgili l'oportunitat de presentar aquest acte, donar-vos l'enhorabona de nou als guardonats
i us encoratjo doncs a marcar els vostres objectius, definir el vostre camí, gaudint dels finals de cada etapa i escalar a poc fins al cim de la muntanya. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marc. No se sent. Se sent? Sí? Va, parlarem fora, ja està. Moltes gràcies per aquestes paraules, Marc. A continuació, procedirem a l'acte d'entrega de reconeixements. Té la paraula de nou la secretària general, la doctora Maria Jiménez, que us anirà llegint els noms. D'acord amb el que estableix l'article 111 de l'Estatut de la URB i la normativa acadèmica i de matrícula en relació a la concessió de premis extraordinaris de final d'estudis de grau, el Consell de Govern, en la seva sessió del 24 de febrer de 2022, a proposta del vicerrectorat competent en la matèria, rectificats pels deganats o direccions dels centres, van acordar concedir els premis extraordinaris de final d'estudis corresponents a l'any acadèmic 2021, els titulats següents. Alba Buendía Segovia, grau en anglès. Tiago Gilmartín, grau de Química en anglès. Alba Irisarri Martínez, grau de Bioquímica i Biologia Molecular. Patricia Torres Rabés, doble titulació del grau de Biotecnologia i Bioquímica i de Biologia Molecular. Recull en el seu nom Juan Gervasio Torres Agudo. Jordi Benítez Muñoz, grau en Antropologia i Evolució Humana. Roger Freixa Viñuela, grau en Periodisme. Hakima Hanou El Gowi, grau en Llengua i Literatura Hispàniques. Arnau Penas Rodríguez, grau en Història. Mari Vendrés Reyes López, grau en Història de l'Art.
Aida Roca Redondo, grau en Llengua i Literatura Catalana. Laia Roca Trullols, grau en Comunicació Audiovisual. Mireia Setó Saperes, grau en Publicitat i Relacions Públiques. Marcel Zurita García, grau en Medicina. Estefania Bordera Lluc, grau en Nutrició Humana i Dietètica. Alexandra Ferrer Ferrer, grau en Fisioteràpia. Moltes felicitats. Sergi Pàmies López, grau en Educació Social. No. Adriana Romero Boada, grau en Pedagogia. Idoia Valdepérez Tàsies, doble titulació del grau en Educació Infantil i Educació Primària. Abril Martínez Escudero, grau en Dret. Amadeu Pedro Espiga Montenegro, grau en Dret. Falta una xica, que no la tengo apuntada. ¿Quién es aquella xica que está allí de pie? Gemma Canalda Gironès, grau en Administració i Direcció d'Empreses. Fàtima El Hatmi, grau en Administració i Direcció d'Empreses. Vale, Ariana Sanprieto, així està, vale. Felicidades, muchas felicidades. Ariadna Sanpietro Cercos, grau en Psicología. Has patit una mica. Neus Vendrell Briançó, doble titulació del grau d'Administració i Direcció d'Empreses i Dret. Pau Añó Martínez, grau en Enginyeria Electrònica Industrial i Automàtica. Gemma Bel Bordes, grau en Enginyeria Biomèdica i recull en el seu nom Núria Bordes Domènech. La mare. Moltes felicitats. Francisco José Espejo Bernet, grau en Enginyeria Elèctrica. Albert Girona Roca, grau en Enginyeria Informàtica. Felicitats.
Nil Munté Guerrero, grau en Enginyeria de Sistemes i Serveis de Telecomunicacions. Núria Lladós Armengol, doble titulació del grau en Enginyeria Informàtica i de Biotecnologia. David Ralla Rodríguez, grau en Enginyeria Química, recull en el seu nom Rosa Maria Rodríguez Vega. Maria Camila Leguizano Cano, grau en Infermeria. Gerard Palau Martínez, grau de pilot d'aviació comercial i operacions aèries. Igualment, s'han de fer mereixedors d'aquest premi havent excusat la seva assistència. Falten dos. Rosa Pérez i Julia Marín. Julia Mariner i Rosa Pérez. Bueno. Julia Mariner Martínez, del grau en infermeria. Vale. I Rosa Pérez, jurado del grau d'infermeria. Bueno, tantas enfermeras, me las he saltado. Muchas felicidades y disculpa. I això que les d'infermeria són les meves, i me les he deixades. Igualment s'han fet mereixedors d'aquest premi havent excusat la seva assistència a aquest acte als estudiants següents. Guillem García Sánchez, grau en Química. Marc Bautista Cortiella, grau en Medicina. Elena Bedolla Marcos, grau en Psicologia. Paula Carpes García, grau en Educació Primària. Carles Vázquez Ferrando, grau en Educació Primària. Natàlia Jiménez Mestre, grau en Educació Infantil. Laura Marco Pou, grau en Educació Infantil. Daniel Fabré de Noguera, grau en Economia. Daniel Castejón Moreno, doble titulació del grau en Biotecnologia i de Bioquímica i Biologia Molecular. Arnau Escarigüel Alcoberro, grau en Enginyeria Mecànica. Pau Cunillera Bori, grau en Biotecnologia. Maria Isabel García Navarro, grau en Enologia. Anoia Aixendri Marín, grau en Fisioteràpia. Eric Alarcón Matamoros, grau en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, i Alba Majó Casas en el grau de Treball Social. Sí. D'acord amb el que estableix l'article 111 de l'Estatut de la URB i la normativa acadèmica i de matrícula en relació a la concessió de premis extraordinaris de final d'estudis de màster, el Consell de Govern, en la seva sessió del 24 de febrer de 2022, a proposta del vicerrectorat competent en la matèria, ratificats per deganats o direccions dels centres, van acordar concedir els premis extraordinaris de màster universitari corresponents a l'any acadèmic 2021 als titulats següents. Paula Alcalà Pavo, màster en genètica, física i química forense. Felicidades. Marina Díaz Ruiz, màster en síntesi, catàlisi i disseny molecular. Maria Repollés de Dalmau, màster en nutrició i metabolisme.
Antoni Corrales Soberino, màster en arqueologia clàssica. Moltes felicitats. Yaiza de la Cruz Morán, màster en recerca avançada en estudis humanístics. Moltes felicitats. Laura García Fernández, màster en comunicació estratègica. Moltes felicitats. Tatiana González Rodríguez, màster en Ciències del Sistema Nerviós. Moltes felicitats. Nerea Vilanova Ricard, màster en condicionants genètics, nutricionals i ambientals del creixement i del desenvolupament. Christopher de Clara Pino, màster en dret de l'empresa i de la contractació. Felicitats. Marwan Labas El Genouni, màster en dret ambiental. Moltes felicitats. Immaculada Rossell Morales, màster en innovació en la intervenció social i educativa. Àlex Jordi Salvador Salvador, màster en advocacia. Moltes felicitats. Yannick Nimz, màster en mercats internacionals. Adrián Alcaide Gómez, màster en enginyeria industrial. Felicitats. Gerard Finol Peñalver, màster en enginyeria computacional i matemàtica. Max Sebastià Rullo, màster en tecnologies del vehicle elèctric. Moltes felicitats. Irene Calderón González, màster en nanociència, materials i processos, tecnologia química de frontera. Álvaro Cirión Salazar, màster en mecànica de fluids computacionals. Felicitats. Ana Maria Rodríguez Badia, màster en prevenció de riscos laborals. Sergi Anguela Vives, màster en begudes fermentades. Àngel Olivella Hernández, màster en gestió de destinacions turístiques.
Caterina Simolai, màster en Planificació, Governança i Lideratge Territorial. Felicitats. Ahmed Hamant Al-Kazmasi, màster en Gestió d'Empreses Tecnològiques. Moltes felicitats. Igualment, s'han fet mereixedors d'aquest premi, havent excusat la seva assistència a aquest acte, els estudiants següents. Anna Bellido Correa, màster en Tècniques Cromatogràfiques Aplicades. Rodrigo Almazán Cabetas, Antropologia Urbana, Migracions i Intervenció Social. Liliana Hipàtia Ichao Solano, màster en Ensenyament de Llengües, Espanyol com a Llengua Estrangera. Elodia Martín Martínez, màster en Traducció Professional, Anglès i Espanyol. Sarah Harris Weinsinger McCullan, màster en Ensenyament i Adquisició d'Anglès com a Llengua Estrangera, Segona Llengua. Santiago Sosa Ríos, màster en Arqueologia del Quaternari i Evolució Humana. Jiun Isabel Sang Jim, Antropologia Mèdica i Salut Global. Paul Monclús Povill, màster en Envelliment i Salut. Mari Carmen Camacho Pérez, màster en Formació de Professorat d'ESO, Batxillerat, Formació Professional i Ensenyaments d'Idiomes. Meritxell Lleixà Daga, màster en Psicologia General Sanitària. José Antonio Quiles Rodríguez, màster en Tecnologia Educativa, e-Learning i Gestió del Coneixement. Kevin Leonel Young, màster en Dret d'Empresa i de la Contractació. Maria Isabel Méndez Núñez, màster en Dret de l'Administració Pública. Carlos de la Losa Casaus, màster en Direcció d'Empreses. José Joaquín Cabeza Rodríguez, màster en Enginyeria de la Seguretat Informàtica i la Intel·ligència Artificial. Finn Joxa Schumacher, màster en Enginyeria Ambiental i Sostenibilitat Energètica. Albert Val Basora, màster en Enginyeria Química. Mohamed Faik Bidi Baghama, màster en Sistemes i Tecnologies de Conversió d'Energia. Corina Balas, màster en Innovació en Enoturisme, Erasmus Mundus. I finalment, Pere Torres Beltrán, màster en Investigació en Ciències de la Infermeria. Moltes felicitats, com dir a tots els que heu rebut aquest reconeixement, a tots i a totes. A continuació té la paraula el senyor Joan Enric Carreres, president del Consell Social. Rector, secretària general, companys, amics, familiars, premiats, bona tarda a tothom. Primer que res, bueno, donar-li l'enhorabona, no, al ponent, al Marc, perquè vull dir, aquest any ja m'ha passat dues vegades, tant a la lliçó inaugural com avui, les paraules del ponent m'han fet veure alguna cosa, no? que després us contaré. La qüestió és que me sento especialment a gust en un acte després de molt de temps sense poder-lo fer i tal, perquè avui veig aquí gent que acaba una etapa de la seva vida, no? A la nostra universitat, però que de fet tots els que esteu aquí sou el cor de la universitat. Vull dir, la universitat sense els alumnes i les famílies que proposen, ajuden i fan un sacrifici brutal perquè els seus fills vagin a la universitat no existiria. Vull dir, el cor sou vosaltres. Tots els altres que estem aquí ajudem, vull dir, l'empenyem, la fem funcionar, però sense vosaltres la universitat no existiria. Per tant, moltes gràcies per ser-ho i enhorabona
els premis aconseguits i enhorabona sobretot als familiars, no?, pel goig de tenir fills d'aquest nivell, no? Vull dir que estan premiats, que acaben una etapa de la seva vida i ara en començaran una altra que segur que els ja anirà bé. No sé si arribaran a l'Everest, tampoc us cal arribar, eh? Però vull dir, segur que us anirà bé. Llavors, anant una mica a les paraules del Marc, no?, a la seva estupenda conferència, m'ha fet gràcia perquè jo fa el 6 de juliol d'aquest any va fer 36 anys que vaig acabar la meva carrera universitària aquí quan érem delegació universitària de la Universitat de Barcelona i se me va obrir el món, no? Havia de fer algo i es veu que existia això de la serendipitat, perquè jo no ho sabia, però avui ho he après. Resulta que vaig optar per no anar a la mili. Aquesta és la meva decisió, vull dir, aquesta és com que el que va trobar la penicilina i tot això, vull dir, va ser una casualitat. Jo vaig començar amb el meu per no anar a la mili. Després, bueno, he estat 36 anys en una empresa que he anat pujant, no?, que l'han fet un referent internacional en lo que jo soc, que soc químic, i bueno, treballem a 99 països de la llista de països de la ONU, i quan algú me diu, però com vas començar en això? Pues per la serendipitat, perquè ho he de llegir, que no és fàcil de dir. És simplement perquè la universitat me va ensenyar anar per la vida, perquè és una experiència més, t'ensenya a anar per la vida i després la vida te porta on te porta. Vull dir, poden ser èxits i fracassos, jo també he tingut de fracassos, però em vinc a referir que a altres ara se us obre un ventall de possibilitats al davant i el que heu de fer és aprofitar-ho. I si alguna vegada us equivoqueu, no patiu. Vull dir, hi ha una dita que a mi m'han dit també alguna vegada, que no hi ha pitjor vida que la no viscuda, val? Vull dir, heu de ser conscients de que ara entrareu en una altra dinàmica. Bueno, feu l'esforç que sigui possible, la universitat ha fet per vosaltres també el que ha pogut, no? Vosaltres ho heu aprofitat, igual que vosaltres, tots els vostres companys de promocions, eh? Llavors, el que ara heu d'intentar fer és tornar a aquest sacrifici que hem fet tots, vale? Les vostres famílies, vosaltres, evidentment, i també la universitat, tornar-li la societat per intentar millorar i anar, vull dir, a buscar una meta, que ja us dic, no cal que sigui l'Everest, però ne teniu infinites. Moltes gràcies a tots i ànimo. Moltes gràcies, president del Consell Social. Per acabar, unes breus paraules meues a tots vosaltres. Permeteu-me que comenci per la banda dels que no heu pujat aquí de l'escenari, que comenci per la banda dels familiars, perquè quan anàveu pujant per aquí davant, quasi tots, alguns no, però teniu l'edat dels meus fills. I això, com a pare, doncs, crec que quan dius que tens l'edat dels teus fills, els familiars, que crec que sou els primers que us hauríem d'agrair el fet de que haguéssiu fet confiança a la Universitat Rovira i Virgili per deixar-nos el millor que teniu, que són els vostres fills i les vostres filles. Deixar-nos i confiar en la Universitat Rovira i Virgili perquè estudien, perquè es formin com a persones, no només a nivell d'un títol acadèmic, que l'han aconseguit i l'han aconseguit en èxit, en excel·lència, que això després ja els felicitaré, sinó també formar-se com a persones. I això són uns valors que us hem d'agrair com a universitat i no podem fer d'altra forma. Tots us recordeu de quan us portàvem aquí, de fet, en una de les que ha pujat aquí dalt, jo la vaig agafar així. I precisament són records que en dies com avui crec que s'han de portar i s'han de reconèixer i s'han d'agrair. Dia, primer que res, agrair als familiars i després, com no, a tots els guardonats i guardonades per haver escollit la Universitat Rovira i Virgili. Tots podíeu triar en quina universitat anar a estudiar i ens heu fet confiança i esperem que la universitat us hagi tornat aquesta confiança que vosaltres mos vau donar fa
4 anys, fa 5 anys quan vau començar el grau, fa un any, 2 anys quan vau començar el màster. Dir-vos que, bueno, podreu dir algo que potser no tots els que hem acabat una carrera universitària podran dir, que és contar d'aquí uns anys que vau fer una carrera en pandèmia. Això és una experiència que jo no l'he viscuda i que vosaltres l'heu viscut i podreu veure en primera persona, per tant podreu dir les coses bones, les moltes coses bones i les no tan bones que us ha tocat viure com a pandèmia. Per tant, agraïu-vos també la confiança i els esforços i la paciència a l'hora que tots ens vam adaptar a aquesta nova realitat. Us heu d'acostumar molt sovint a això. La vida és canviant, t'imagines que estàs en un lloc i faràs unes coses i de repent tot canvia i t'has d'adaptar en temps real el millor possible. Per tant, moltes gràcies. I quan anàveu pujant, clar, jo per mi és la... No sé si no heu donat compte, però clar, la gran varietat de persones demostra també, la gran varietat de títols, d'oferta acadèmica, demostra també la diversitat que té la Universitat Rovira i Virgili, tant a nivell de graus com a nivell de màsters. Aquest és el primer servei que oferim a la societat a la que li donem servei i a la qual ens devem, la formació superior, i vosaltres sou aquest millor exemple de formació superior. Dic que vosaltres heu excel·lit i això avui en dia, quan hi ha uns valors que moltes vegades no es premia elements com ara l'esforç, la constància, la tenacitat, la planificació, la confiança en vosaltres mateixos. Això són elements que us han portat fins aquí i que us animo a que continuïeu demostrant-ho amb fets, perquè són aquests elements que us han fet arribar fins a aquesta meta i us obriran les portes de totes les metes que us pugueu imaginar, que segur que esteu molt capacitats per tirar endavant. Per tant, continueu en aquesta tasca i només demanau-vos un favor, que sigueu els millors ambaixadors de la Universitat Rovira i Virgili. Vosaltres, allà on estigueu, al lloc de treball, fent les cerveses, sempre seríeu Universitat Rovira i Virgili, per tant, porteu-lo al cor i penseu que sempre la Universitat Rovira i Virgili serà la vostra universitat i sempre tindreu les portes obertes a continuar venint aquí, a continuar treballant i a continuar col·laborant en fer una universitat millor. Moltes gràcies i moltes felicitats. Gràcies.